Gràcies, Albert, a tots per la paciència. Jo no hauré d'anar tan ràpid com malauradament han hagut d'anar el Quim Arrufat i el Santi. He tingut l'oportunitat de parlar molta més estona i d'expressar quines eren les opinions i voldria només, per tant, subratllar algunes de les coses que he comentat. Efectivament, ho dèiem tots, la situació és difícil, la situació és complicada per l'administració pública local, ho és per la Vilanovina, ho és pel conjunt d'administracions i malauradament ho és per totes les persones o per gran part dels ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat i del nostre país. Al final, fer política i fer acció pública és un exercici de dues coses. L'equilibri, per una banda, entre les necessitats de la ciutat i la disponibilitat de recursos per poder-les tirar endavant, per poder-les resoldre, per una banda, i per altra, les opcions. Les opcions que cada partit i que cada opció política pren. Des del meu punt de vista, s'ha fet un exercici d'equilibri difícil en les circumstàncies en les que estem, molt i molt complexa per la disminució de recursos que he dit que hi havia, però en la que paral·lelament hi ha hagut unes necessitats creixents pels ciutadans de la nostra ciutat com a conseqüència de la crisi, a les quals s'ha hagut de donar resposta, i a l'hora de la necessitat d'equipar la ciutat i dotar-la d'equipaments, de serveis, de transformacions urbanes necessàries també, no només pel gaudi dels ciutadans, que naturalment també, sinó per sortir més i millor de la crisi. Per tant, s'ha de tenir un concepte i creure en que el públic, des de les dificultats que té una administració local, que ho comentaven Quim Arrufat ara o altres persones que han intervingut, des de lo públic és possible també intervenir i decidir coses i optar i decidir si es fan o no es fan i quins equipaments i quins serveis i quines prioritats, que des del nostre punt de vista van per les polítiques d'equitat, d'igualtat, per una banda, per la creació de serveis públics de qualitat en educació, en salut, en dependències, instituts, llars d'infants, escoles, centres d'atenció primària, centres de dependència, que aquesta ciutat s'ha dotat durant aquests anys, i un espai públic de qualitat al servei, deia, del gaudi dels ciutadans, però també de la projecció econòmica i de la transformació econòmica de la nostra ciutat. Des d'aquesta doble perspectiva, des d'aquestes opcions, des de l'equilibri racional en la gestió dels recursos públics, però també optant i decidint fer coses que la ciutat necessita, és el que crec que ha de ser el camí que segueixi durant aquests anys. I en aquest sentit, el govern tindrà la mà estesa del grup socialista. Per això i per aquesta orientació tindrà la mà estesa el govern i la resta de grups de l'oposició. Per tirar endavant serveis públics de qualitat i mantenir-los, transformació i manteniment d'un espai públic de qualitat que ens projecti, polítiques d'equitat i naturalment també racionalitat econòmica que permeti que això sigui assumible pel conjunt dels ciutadans, com crec que és la situació en què està en aquests moments la nostra ciutat. Moltes gràcies.